back in ETV. Benvinguts a un nou programa de Balcony TV València. Jo sóc Cris i avui Quim Balcony, tot un luxe, gravant des del balcó de l'Ajuntament. Moltíssimes gràcies a totes les persones que ho han fet possible i ara sí, vos deixo amb la banda invitada, els King Convoy. Torna a casa després d'anys sense resposta. És incòmode i estrany, tendre i fort. Ell vol destapar-se i eixir sexy amb tacons i vestit. Ell és pur instint animal, l'ombra que fugia Peter Pan pels teulats i ara irradia color. Ell vivia catxant el cap, tot era fragilitat. Escollir deixar-se portar li ha dut la tranquil·litat. Xiula i vola pels terrats buscant l'èxtasi. Quan aplega a prop del mar, aterra al port. Plouen gotes dolces d'amor, lliures de codícia i control. Ploren de plaer i de goig, vives sense trampa ni cartró ni enyor a una altra vida anterior. Ell vivia catxant el cap, tot era fragilitat. Escollir deixar-se portar li ha dut la tranquil·litat. I ara respira, i ara imagina, i ara somriu tota plena de vida. Catxant el cap, tot era fragilitat. Escollir deixar-se portar li ha dut la tranquil·litat. I ara respira, i ara imagina, i ara somriu tota plena de vida. I ara respira, i ara imagina, i ara somriu tota plena de vida. Els King Convoy, moltíssimes gràcies. Bueno, normalment som 8, però avui només tenim a 3 amb nosaltres en este format acústic tan especial. Presentamos la cançó, el nou single Plena de Vida, que forma part de l'àlbum que esteu preparant a l'estudi de Globo Studio amb el productor Ton Hurtado. Conteu-nos, fem-nos un abans de que nous sols va tindre este nou àlbum, perquè sabem que heu passat una miqueta més el mestissatge als ritmos de disc. Sí, hem volgut fer un canvi, un xicotet així de seguir fent estil ballable, però d'algo més mestissatge latino, algo més un disco així, rotllo anglès, europeu i tal, més americà. I simplement això, hem començat a treballar en tono, estem molt contents del resultat d'esta cançó i ara estem treballant en un disc que, si no passa res, serà l'any que ve. Molt bé, estarem atents per a sentir-lo. I conteu-nos del videoclip, perquè hem vist que també és una miqueta molt estrambòtic, no? Un poquet rar, i damunt vos han donat un premi. Sí, hem volgut jugar un poc en una temàtica un poc transgressora, diguem-ne, perquè la història parla d'un transvestit i en el videoclip mostrem totalment aquesta transformació i hi ha hagut un col·lectiu de Gandia, un col·lectiu LGTB que ens ha donat un premi cultural artístic per volcar-nos d'aquesta manera. Damunt, curiosament, cap membre del grup és d'un col·lectiu LGTB ni res, aleshores encara els ha agradat més perquè és com que
és més natural, no? És un grup de persones que reivindica alguna cosa. Sí. Bueno, doncs vos agraïm molt la vostra cançó, vos desitgem moltíssima sort als King Convoy, des d'ací a tots els demés. I, bueno, jo què puc dir? Estem superencantats d'estar així gravant al balcó de l'Ajuntament de València. Moltes gràcies de nou a tot el món que ho ha fet possible i vos esperem en un nou pròxim show de Balcony TV València. Adeu! Back in ETV.